El grup coral guanyador de la segona edició del programa O Happy Day de TV3, Increixendo, van actuar davant d'un aforament complet al Centre Cultural de Cardedeu. Increixendo va cantar les cançons del programa, encara que també hi va haver sorpreses. Per demostrar el talent vocal, el grup coral, amb l'ajuda del públic, va crear una cançó improvisada basada en quatre notes aleatòries que la gent va dir. A més, va haver un moment per les emocions quan una figurant del grup va interpretar una cançó de Brest per una princesa negra, una cançó composada pel seu pare quan ell encara havia de néixer. La partitura d'una cançó molt important per mi, una cançó que va fer el meu pare. El fil conductor de tot plegat van ser les cartes. Cada persona del grup en llegia una i, segons la història que contenia, interpretaven una cançó o una altra. Les cançons entre si no s'assemblen gens, llavors fer una història era molt complicat i amb el tema de les cartes doncs ens vam sortir prou bé. Bé, és la segona vegada que actuem aquí i encantadíssims, ja, o sigui, és una vibració superforta. Quan sortim i ens tornen a reclamar és genial poder donar-ho tot aquí. Finalment el grup coral es va despedir del seu públic fent una fotografia de record i un bis de la seva cançó estrella, Happy.